Expedient Zack. Passa la pasta, vinga. A casa no me n'han donat. I què vols, que no dinem avui? Tot vigilant. Com? Vaig passant cap a classe. Tiet, somriu. Que no et vegi tremolar. Aparteu-vos, a corre! Enrere! Tothom enrere! D'on ha sortit? Què hi fa aquí? Hola. Saps on és el despatx del director? Sí. El despatx del... És... Mira qui parla. És el pis de dalt, pujant a mà esquerra. Gràcies. Greenwood, què ha passat? Una noia ha passat. Aquí, al col·legi. Ja ho he vist, que era una noia. I que tu has fet el ridícul. Animal! Oi que m'has dit animal? No, animal jo, per no apartar-me. No peguis. Qui era aquella noia? Ni idea. Sabeu què estava pensant? El disbarat del dia. Tenim director nou. Se li ha vist el pèl, ja? No encara, però us imagineu que volgués implantar l'educació mixta? Tio, que parles del nostre col·legi. No seria el mateix si hi admetessin noies. Ens quedaríem sense equip de futbol. No en tenim d'equip de futbol. Ja, ni en tindrem mai si fan mixt al col·legi. Company, diria que el nostre amic Zack s'acosta a aquella edat tan difícil. Au, va. Tranquil, no tinguis por. Som legals. No et turmentarem gaire. Es diu Col·legi Horace Highway per nois. Si ara el fan mix, què voldran després? Rentar-nos el cervell? Per això serveix l'educació. No sé ni com s'hi parla amb les noies. No ets l'únic. Mira, tu d'entrada escolta-te-les i digues que sí a tot. I estiga-hi sempre d'acord, també. Parlar amb els pares és com parlar amb la paret. A mi em canvia la veu, se m'ensorra el món i ell resulta que no hi pot fer res. És bon tio. Sí, això sí que ho té. Quan parlis amb una noia, sobretot pensa sempre no va de boca. Cap més consell? Mira, a la teva edat, més o menys tots els nois noten que... Pare, fes el favor. Calla. Si et fa vergonya parlar-ne, a casa hi ha un llibre que... Et dic que prou, entesos? Què m'està passant és un clàssic. La pubertat forma part de l'experiència de créixer. Sisplau, que som al mig del carrer, en un lloc públic. Escolta, i si emigréssim a la Patagònia fins que m'hagi acabat de canviar la veu? Mira, la teva botiga. Entrem a veure què hi trobem. Ja no tinc 9 anys. Va, no rondinis. Sembla mentida les coses que s'empesquen. Mira, daus màgics.
Però què hi tens, aquí? Oh, no pot ser això. T'has de rentar bé les orelles. Ja. Buscaves res d'especial? Sí. Alguna manera de controlar la veu. Doncs em sembla que ja no caldrà que busquis més. Nois, apreneu a projectar la veu i sorpreneu els amics. Hi trobaràs tots els secrets dels ventrílocs de l'època daurada. Mètodes per controlar la respiració, consells per tractar amb els representants... Segur que no és una enganyifa? Mira el títol. Té 3 signes d'admiració. A dormir, va. Espera, espera! Com se sap que un polític diu mentides? Quan obre i tanca la boca. Déu-n'hi-do. Au, bona nit. Bona nit. Per nois, no per noies. Per nois, per nois, per nois. Ui, perdona. No cal que em demanis perdó, home. Són coses que passen. Què us han donat per esmorzar? El de sempre, per què? Ens veiem a Ciències. Però què passa? Va tornant la noia de l'altre dia. Tothom li vol fer bona impressió. Expedient ZAC 3645 Alfa Pi. Encara es desconeix el motiu de la presència de l'individu de sexe femení. Continuarem investigant. Per què en fas un expedient ZAC d'aquest tema? Perquè com a dipositari dels expedients hi tinc tot el dret. I també perquè de moment ets l'únic que hi ha estat en contacte. Què és això? Què és el què? T'has posat... Ospais? Només una goteta darrere les orelles. Ho veus? Ja hi som. Ja hem deixat de ser com érem. Això dels galls s'acabarà aviat. Veniu. Ho he après a fer amb un llibret que m'he comprat. Fixeu-s'hi. Ventila'm una mica. Ex, fas pudor de suat. Com t'ho fas? Projectant la veu. Esclar. Sí. Bon dia. Estigueu ben atents perquè no us ho tornaré a explicar. Va, torna-hi. Si teniu cap pregunta, escriviu-la amb lletra llegible en aquest paper i passeu-la cap endavant. Projecta la veu. Procuraré parlar ben a poc perquè em pugueu seguir. Ho dic per tu, Greenburg. El treball es diu penicil·lina, la cara amable del florit. No està bé enriure's de les persones que són diferents, encara que siguin flatulentes. Ja l'hem fet patir prou. Sí, d'acord. Què ha passat? Camp, Spencer, ho heu vist? Sí, t'ha quedat clavat, però ara prou. No, vull dir... Zac. Quan vulguis, Vernon. Els orígens de la penicil·lina són tan humils com la floridura. En aquest platet hi tinc un cultiu de bacteris. Dels que tinc a les aixelles. Què? Té molt bon gust. Va, nois, que em sembla que ja n'hi ha prou. Vols parar? No sóc jo. M'he quedat sense veu. No hi ha dret que tracteu així el pobre Vernon. En el fons... És una màquina sexual. 3 hores de càstig. Però de què vas?
Com t'ho he de dir? No he sigut jo, ha sigut la meva veu, que se m'ha escapat. Que se t'ha escapat la veu? M'heu d'ajudar. Han acabat. Com han acabat? Un altre dia, eh? Ho veieu? Si deixen entrar noies, la nostra amistat se'n ressentirà. Sempre trobaríem una estona per estar junts. Quan ens castiguéssim. Hola, em dic Cam. Jo em dic Gwen. Doncs res, que sóc... que som alumnes d'aquí. L'Spencer Hola. i en Zack. Hola. Teniu pressa, no? I què? Que t'has matriculat a Horace Heights? La setmana que ve començo a anar al col·legi per noies de la senyoreta Edgars. Diuen que té molt bon nivell de ciències. Ens havien fet il·lusions que vindries a estudiar a Horace Heights. Hauries sigut la pionera. El meu pare m'ho va proposar, però no sé si la podria carregar tanta responsabilitat. Què vols dir? Tinc mal de coll. Doncs... que els nois encara n'heu d'aprendre molt. Hi ha companys vostres que tenen tantes ganes d'impressionar-me que s'han posat loció de massatge i tot. I ara? No sé si seria capaç d'estudiar en un lloc on tothom em tracta com si fos la Britney Spears. Ja, esclar. Estàs afònic del tot. Et porto un got d'aigua o un caramel? I què més? Una tassa de te? Sort que no t'has matriculat aquí. Què passa? No goses dir-m'ho a la cara? Zack, demana perdó. Però si no he dit res. Entesos. Això ja passa de mida. I tant. Veu, torna ara mateix. Què passa, Nyicris? Tens por de dir el que penses, jo no? Que ets la meva veu. Que t'ho creguis. Provant microparabòlic. La recepció és correcta. Recorda-te'n, no parlis fins que no hàgim acabat. I no pateixis, som amics. Digui el que digui la veu, ho aguantarem. Amics? Mentida! Si us moriu de ganes de jugar a nines amb la Gwen. A veure, tu, digues qui ets. Sóc la veu interior d'en Zack i em dic Mel. Molt bé, i què vols? Di la veritat, si ho podeu suportar. Vols dir que ets la veu del seu subconscient? Digue-li com vulguis. Jo dic el que en Zack no s'atreveix a dir. Per exemple, que la Gwen és... Què has fet? T'has ficat en el món de la ventrilòquia. Tu saps quants ninots de ventrílocs han acabat bojos? Normalment són casos de possessió diabòlica, però això teu sembla una cosa parapsicològica. No m'hi havia trobat mai. Nano, s'ha acabat el bròquil. Si m'hi obligues, estic disposat a agafar-te i a fer-te tu. No pots... Se n'ha anat. Potser l'hem convençut. Digues alguna cosa, vinga. De recuperar la veu. De pressa, abans no faci més mal. On pot ser? Vés a saber. Separem-nos, vinga. Mel. Sóc aquí. Corre! Només us falten les faldilles. No podeu córrer més de pressa? Quina colla d'inútils, atrapeu-me! Cam, Spencer, molt bé. Tenia por que no us en recordéssiu. Del càstig. Imbècils. Comenceu pel capítol 5 i feu passar en Zack quan arribi. Però com s'ho ha fet? Estem atrapats. En Zack ens necessita. No tant com tu necessites llum per dormir. No la necessito per dormir. És per si m'aixeco. I tu què? Vaja, sembles una paella d'aquelles antiadherents. Gràcies. No se t'hi engaixa res al cervell. És això el que penses de mi? És la teva veu, no? Doncs busca-la tu. Em sembla que ja sé què et passa.
Et sents amenaçat per les noies. Aquesta veu que dius, en Mel, és una reacció psicosomàtica a mi. No, és de debò. A més, què en sabeu les noies de fenòmens paranormals? Que són una enganyifa. Obre els ulls. Aquesta veueta no existeix. O només existeix gràcies a tu dins el teu caparró. Tens tanta por que vingui una noia i s'interposi entre tu i els teus amics que fins i tot a ells els està tocant el rebre. La solució passa perquè canviïs d'actitud. Avui mateix. No et costarà. A veure, com va començar la veu? Voleu més llibrets de l'any de la picor? Doncs au. Gràcies, bèstia peluda. Déu-n'hi-do, no mou gens els llavis. Són coses publicades als anys 20. Nois, veneu llavors i guanyeu diners. Nois, cultiveu bolets gegants al soterrani. I un que digui, noies, excaveu una tomba egípcia. T'agrada l'arqueologia? La mare em porta moltes excavacions. No en tenen cap per noies o què? No val la pena, tampoc l'entendrien. Ho penses de debò, això? No, de cap manera. No, i ara? Millor, vol dir que anem bé. Nois, apreneu a psicoanalitzar els vostres amics i influir en altres persones. I té 4 signes d'admiració. No te'n llegeixis, aquest és una porqueria. I ara qui se sent amenaçat? Per superar els problemes psicològics que tens, has de plantar cara als teus dimonis. Amb què? Amb una estaca? Amb valls? Amb la veritat. Sigues sincer amb tu mateix. Digue-li en Mel què penses de debò. Servirà de res? Et vols passar la vida parlant amb capses? Va, prova-ho. No em podràs atrapar, ni tu ni ningú. Ha fugit. On ha anat? On et sents més insegur? Corre! Tu no pots entrar. Per què? És el lavabo dels nois. Mira, si vols arribar a ser una persona normal, t'has de treure de sobre aquests prejudicis sexistes i arbitraris. Hi ha molt poques diferències entre un home i una dona. Què sona, això? Això, doncs... jardineres. Al lavabo? Sí, d'interior. I plantem flors i hortalisses. Ho fem a l'hivern i després, quan arriba el bon temps, les trasplantem a l'hort i al jardí. I ho fem perquè som nois i ens agrada fer coses de nois. Ja tens la veu normal? És veritat. En Mel deu ser a prop. O és que t'has refredat? T'equivoques, les noies no l'encerteu mai. Tu, deixa-la estar. Per què? Perquè el que has dit no ho penso. La Gwen em cau bé. És intel·ligent, divertida, em cau de conya. El que et passa és que li tens por. Aquí només hi ha un cagat i no sóc jo. Sí, i tant que ho ets. I saps una altra cosa? A la vida hi ha canvis que són inevitables. Si fan mixt del col·legi, doncs que el facin mixt. No passa res. Ja m'hi acostumaré. Zack! No et vulguis amagar! No, sisplau! Vull ser lliure! No! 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 T'ha passat res? No. Tinc la gola una mica dolorida i seca, però res. Què? Anem a fer una llimonada? Convido. I els teus amics? No t'hi amoïnis. Hola. Us en recordeu de la Gwen? Te'n recordes dels meus amics, en Cam i l'Spencer? 2 de les persones que no voldria ofendre per res del món. I què? Com ha anat el càstig? Així creieu en fenòmens paranormals? I a més dediqueu el temps lliure a estudiar-los? No, només mirem de descobrir el perquè de les coses que no entenem, com ara... Què hi fas tu a Horace Highwhite? He decidit matricular-m'hi. Té un nivell acadèmic excel·lent. Serà divertit. De conya. I t'hi han admès? Faran una excepció perquè el meu pare hi treballa. Gwen! Si abans en parlem... Hola! Pare, et presento en Zack. Què? Com va això, Greenburg? Hola. Com és que sap com em dic?
Per què és el nou director? Me n'han explicat moltes coses de tu i dels teus amics. Ja en parlarem. Té una filla molt simpàtica. Gràcies. Escolta, si mai et quedes una mica encallat, digue-li que sí. Digue-li que sí a tot. Entesos? Sí. Bé. Proves, proves. Molt bé. Expedient ZAC 3645 Alpha Pi. Parla l'investigador Spencer Sharp. Com que els indicis de projecció parapsicològica han desaparegut, recollirem les impressions dels testimonis. Com ha quedat? Bé, tira, tira. D'acord, a veure, doncs. Encara tinc la gola una mica seca i... he descartat la ventrilòquia com a sortida professional. Potser per altres, però jo passo. No, no he vist cap llum blanca ni cap raig de llum. Ni la campaneta. No, ho sento. Però jo li diria, investigador Sharp, que en Zack se'n sortirà si els seus amics li donem un cop de mà. El que ha passat a casa és molt dur. Projecció parapsicològica? Ja sé que està en una edat difícil, però quina setmaneta, tu. El castiga la professora de ciències i se salta el càstig. O sigui que em truca el director i em diu que vol parlar amb mi. I si jo no hi vull parlar, què? Sempre et fan esperar al passadís perquè et vegi tothom. Ho fan expressament. En Zack no l'acostumen a castigar. Potser va amb males companyies. Spencer, tu ets amic seu. Digue'm la veritat. Qui és aquest Mel?